Soc Jordi Peidro, autor del TVO La Era d'Aquari, i vinc a presentar la meva obra a la plaça del Llibre de València. L'origen d'aquest llibre ve d'un viatge que faig jo al Transsiberià, en companyia d'uns amics, i a la tornada vull contar parts d'aquest viatge, però també parts d'un viatge interior que, bueno, sobre coses que en aquell moment ronden pel meu cap. Allò és el 2011, però queda el projecte parat i l'any passat el reprenc per a presentar-lo als Premis València i el resultat guardonat l'he de posar en marxa. I a partir d'ahir, el llibre ha canviat perquè jo he canviat durant aquests anys, però acabo fent una miqueta el que jo volia. El que trobareu a l'Era d'Aquari és un llibre que parla sobre com som les persones, sobre com vivim i com deuríem viure, sobre com són els viatges externs i interns, però no és en absolut un drama ni una tragèdia, sinó que és una comèdia en la que passen coses molt divertides i també algun moment una miqueta dur, però tractat amb molt d'humor. Per a mi ha sigut una experiència fantàstica perquè, a l'estar recolzat per un premi, he pogut fer una miqueta el que he volgut. No he hagut de donar explicacions a ningú i he contat la història que m'apetia, en els elements que m'apetia, en el grafisme que m'apetia, en la narració que m'apetia, o sigui, que he fet un poc el que m'ha apetit. Recomano aquest llibre a qualsevol persona que vulgui divertir-se, que vulgui reflexionar una miqueta sobre com ens fan viure i com hauríem de viure, i pràcticament a tots els lectors, perquè qualsevol pot passar-ho bé.